Però més que com bé deies, Joan, avui s'ha tancat a Madrid aquest canvi de propietat del Reial Mallorca, que dona entrada a un grup d'inversors encapçalat pel nord-americà Robert Sarver, que farà front als 21 milions d'euros de l'ampliació de capital que va aprovar el Consell d'Administració del Reial Mallorca dies enrere i setmanes enrere. Ara mateix poden dir que Robert Sarver és a les instal·lacions de l'Estadi de Sant Bojo, on ha arribat passades les 7 de l'hora baixa i ho ha fet acompanyat de Uts Clasen. Aquestes, per tant, són les primeres imatges que tenim de Robert Sarver aquí a Mallorca, imatges, per cert, captades des de l'exterior de les instal·lacions de l'Estadi de Sant Bojo, perquè, com veus, el club avui ha tancat totes les portes. Robert Sarver, però, no aterra a Mallorca tot sol, sinó que ho fa també acompanyat per Maceta Molango, que, tal i com ha publicat el diari El Mundo, es convertirà en l'home fort de Sarver en aquesta nova etapa del Reial Mallorca. Té 33 anys, és economista, està futbolista professional i actualment milita un equip de categoria regional a un equip de Madrid. El darrer en fer acte de presència en aquest Estadi de Sant Bojo ha estat el director esportiu Miquel Àngel Nadal, per escoltar també les explicacions que ara mateix està donant Uts Clasen, com bé dèieu, en el transcurs d'una Junta General d'Accionistes que a hores d'ara encara no ha finalitzat. Recordem, per tant, que a dia d'avui Uts Clasen deixa de ser màxim accionista de Reial Mallorca, això sí, seguirà vinculat a l'entitat vermella i previsiblement seguirà ostentant el càrrec de president al Manco fins a final de temporada. Aquesta no és la primera imatge d'Uts Clasen i Robert Sarver junts, ja els varen veure ocupant la llotja presidencial de l'estadi Martínez Valero el passat dissabte. Està previst que demà a les 12 del migdia Robert Sarver ofereix una roda de premsa per donar compte de tots els detalls d'aquesta operació. Una roda de premsa, per cert, que podreu seguir en directe per IB3 Televisió. La incògnita és saber si Uts Clasen donarà algun tipus d'explicació d'aquesta operació que s'ha realitzat avui.